crec, no ho crec. A mi el que veig... Està roseta, un fillet de ceba, els ous, molt ben freda. No són ben quadrats, Soc del cooking, no, tu ets del català cooking, jo soc del cooking català. Sembla que tinc una malaltia a la boca. com es veu? Ja està. That's all. Cap a torrar? A torrar.